Com esteu? Comencem setmana encara en aquest context d'anticicló i és encara poc clar si cap al final de la setmana, entre divendres i dissabte, podríem tenir un canvi més destacable de temps que pugui començar a comportar algunes pluges. De moment comencem mirant-nos sobretot aquesta potentíssima pertorbació que hi ha en aquest inici de setmana a prop d'Islàndia i que ha de comportar un temps molt mogut en aquest sector. Ja la comentàvem la setmana passada i de fet hem d'esperar que sigui una pertorbació que arribi a tenir un nucli de menys de 940 hectopascals, per tant molt profunda, fins i tot per ser una borrasca de l'Atlàntic Nord. Com esteu veient, a mesura que avanci la setmana s'anirà debilitant, desdibuixant una mica i cap al final de la setmana més aviat apareixeria un temps també força complicat cap al Regne Unit i veurem si en alguna mesura aquestes pertorbacions ens acabarien afectant també i podria haver-hi un despenjament d'aire fred en altura en el nostre àmbit de cara a aquest moment, divendres i dissabte. Aquesta animació de mapes que esteu veient sembla que més aviat aquesta bossa d'aire fred ens passi bastant transitoriament i s'allunyi, però haurem d'anar veient en pròximes actualitzacions com s'acaben definint el patró de temps de cara al final de la setmana. Ens mirem aquests mapes de vent d'augment al continent europeu per veure aquestes taques vermelloses que indiquen cops de vent de més de 100, fins i tot més de 130 km per hora en alguns sectors d'Islàndia de cara a aquestes pròximes hores. El vent que ha d'anar minvant a mesura que avanci el sector en aquest punt de l'Atlàntic Nord i cap al final de la setmana fixeu-vos també com comentàvem, una borrasca pot ser força activa també cap al Regne Unit. Si ens mirem les acumulacions totals de precipitació de cara als pròxims dies, veureu que més o menys es manté aquest patró de les últimes setmanes, és a dir, precipitacions molt abundants cap al nord del Regne Unit, cap a sectors de la façana oest de Noruega, també en aquest cas a Islàndia, i en canvi força més calma cap al sud d'Europa. Si ens mirem els mapes de nuvolositat ja centrats en el nostre àmbit, sí que veureu que de cara a aquest dimarts hem d'esperar alguns canvis, a última hora sobretot, a la tarda vespre esperem un augment de la humitat i una presència de més núvols baixos a la costa de cara a la nit de dimarts a dimecres, probablement dimecres encara comenci amb aquesta nuvolositat en moltes comarques de la costa, però litoral, Catalunya central, fins i tot Ponent, probablement també hi haurà bancs de boira, més que no pas en dies anteriors en aquests sectors de cara al tram central de la setmana, però com heu vist més aviat tendirien a desfer-se amb bastanta rapidesa aquests núvols baixos i cap al final de la setmana arribaria aquest canvi de temps que ens ha de comportar un panorama de més variabilitat i veurem si també d'algunes precipitacions o no. Si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure o que arribi a nevar en algun moment del dia de cara a les pròximes jornades, el que veureu és ben poca cosa durant els pròxims dies i en canvi a partir de divendres, dissabte, uns tons més verdosos que indiquen aquesta incertesa, aquestes possibilitats al voltant del 50%, doncs que tinguem una situació en què pugui arribar a ploure en alguns moments. Fixeu-vos que sobretot en comarques centrals i de la meitat est, on sembla més probable que arribi aquest canvi de temps que pugui comportar algunes pluges, però insistim que tot això caldrà concretar-ho de cara a les pròximes jornades. Alguns models com l'europeu doncs van una mica més intensos en aquest sentit, en aquest canvi de temps, i apunten més clarament a la possibilitat d'algunes precipitacions. Haurem d'anar veient de cara als pròxims dies cap on es va decantant al final la balança. També hem de parlar de temperatures, òbviament. Mirem uns mapes de moviment de masses d'aire i el que veureu és que, doncs, si bé bona part de la setmana ens hem de mantenir amb temperatures més aviat per sobre del que tocaria per l'època, cap al final de la setmana entra una massa d'aire fred que en aquesta animació també de mapes com passaven els primers que hem vist doncs sembla que ens passi una mica de llarg però que en altres simulacions ens afectaria una mica més de ple. Sembla clar que cap al final de la setmana tindrem una baixada de les temperatures, cal veure fins a quin punt serà una intensificació important del fred o no. Si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents pel que fa als valors del migdia, veureu que més aviat hi ha poca definició, podríem dir-ho així, però sí que el blau domina una mica més que el vermell. Les màximes dels pròxims dies han de ser doncs una mica menys suaus que no pas les que hem tingut en aquestes dues últimes jornades, però no hi haurà canvis importants en aquest sentit, i sí que cap al final de la setmana el blau apareix d'una forma més clara, més decidida, i per tant hauríem d'esperar un ambient més hivernal, més purament hivernal a partir de divendres i de cara al cap de setmana sobretot. En canvi, segurament les nits sí que seran una mica més suaus els pròxims dies i tindrem menys temperatures sota zero. I per últim mirem-nos el vent, perquè començarà la setmana amb tramuntana destacable en sectors de l'Empordà, i el que hem d'esperar de cara als pròxims dies és que aquest vent més aviat tendeix i desaparèixer i cap al final de la setmana podria reaparèixer, però encara és poc clar de quina manera tornaria la tramuntana entre divendres i dissabte. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.